Benvinguts a la Universitat Pompeu Fabra. Alguns dels amics més propers saben que quan mirem encara una estadística molt recent que diu que el 52% dels ciutadans de Catalunya creuen que aquesta universitat és encara una universitat privada, jo contesto que això és per causa de la confusió, una mena de confusió escatològica de Ramon Llull i Pompeu Fabra dalt al cel, perquè els ciutadans d'avui dia del carrer segurament ja no fan una distinció tan clara, encara que la distància en el temps sigui important, entre Ramon Llull i Pompeu Fabra. I de vegades li dic al rector de la Universitat Ramon Llull, també això, perquè som bastant amics amb el Josep Maria Garrell. Bé, universitat i cultura volen dir moltes coses i naturalment ara no és el moment d'examinar-ho, però sí que em sembla que val la pena subratllar que des de la universitat, que som molt afectes al nostre conseller d'Empresa i Coneixement, el Jordi Baget, persona excel·lent i que ha demostrat entendre ja molt bé les universitats, encara que faci tan pocs mesos que és en aquesta funció el govern, però si poguéssim modelar una mica els governs de la Generalitat, segurament voldríem tenir més relació amb el Departament de Cultura, també. No més que amb el d'Empresa i Coneixement, però també amb el Departament de, Cultura. I avui aquest acte té alguna simbologia que m'arriba al cor, no? És un punt de la nostra estructura, de la part més important, almenys massivament, de la nostra universitat, que és aquest campus aquí a Ciutadella, que el que marquem amb aquesta escala de l'enteniment de l'escultor Alfons Alsamora. Encara no fa gaire temps em van recomanar una persona estimada un llibre de Roland Barthes, un autor que sempre m'ha interessat, però aquest no el coneixia, que és La Chambre Claire. És un llibre sobre fotografia i allà defineix aquest concepte de punctum, fins i tot comenta algunes fotografies i diu, hi ha un punt, el punt d'aquesta fotografia és tal cosa, i tu dius, és veritat, hi ha alguna cosa en aquest punt que crida l'atenció i que et fa trasbalsa una mica. No? A mi em sembla que aquesta escala d'enteniment és un punctum per la Universitat Pompeu Fabra en aquest moment. Com deia el Roland Barthes, la universitat necessita puncta, no hi ha cap dubte. Nosaltres volem ser una universitat al món, la Universitat Pompeu Fabra serà una universitat catalana al món o no serà res, això també ho he dit moltes vegades, si no som ambiciosos ens enfonsarem perquè som massa joves i massa petits i segurament en algunes coses diferents del nostre entorn i això ens fa fer un joc una mica complicat que ens demana molta ambició i com passa quan vas en bicicleta massa a poc, doncs pots caure i el que has de fer és pedalar una mica més de pressa, i per ser al món necessitem no només ser molt aplicats, som una universitat molt aplicada, molt estudiosa, amb molt bons resultats, molt bons acadèmics, una densitat de bona docència, de bona recerca molt alta, però com que som joves, tenim 25 anys i petits, som poc coneguts al món. Necessitem ser coneguts, ara ens convé ser coneguts, i una manera de ser coneguts, sens dubte, és a través d'això que ara en deia punta. Necessitem algunes coses que actuïn com a punt de referència de la universitat perquè aquesta universitat sigui més coneguda al món. Naturalment, si la matèria de base no és bona, per què ser coneguts? És millor ser desconeguts, perquè així potser podem anar tirant. Però a nosaltres no ens interessa ser desconeguts i anar tirant perquè és una universitat que no pot anar a tirant, com deia abans. De manera que el meu agraïment és màxim a tots els que hi han intervingut en aquesta possibilitat, a l'Antoni Vilacases, que ens cedeix l'escultura, Alfons Alsamora, que està content d'haver-la fet i de, suposo, de col·locar-la, no? En aquest punt
al conseller per la seva presència, a l'Amador Vega, que és responsable de moltes coses. Ara no et presentaré bé, és un company. Jo, de fet, sóc aquesta universitat precisament per una recomanació de l'Amador Vega, que hi era abans que jo. I que aquest any està tenint un paper rellevant en la commemoració aquest any que comença avui. No sé si és la primera, no sé si és el primer acte, ja s'han fet alguns, he vist alguna cosa a la premsa, però vaja, en tot cas, des del punt de vista de la universitat, el primer acte de contribució a la commemoració de l'any Ramon Llull. De manera que moltes gràcies per ajudar-nos, perquè necessito, efectivament, perquè la universitat progressi, com deia fa un moment, necessito molta comprensió i molta col·laboració. Amb el ben entès que estic segur de tenir-la de la comunitat, però m'interessa molt tenir-la també dels que sou a la vora, encara que no pertangueu a la comunitat universitària directament. Sou molt benvinguts, moltes gràcies per ser aquí. I passo immediatament la paraula a l'Alfons Alsamora. Endavant, Alfons. Gràcies. Gràcies. Gràcies al conseller Vila per estar aquí. Entenc que una convocatòria d'una institució pública del prestigi de la Pompeu i d'una entitat privada de la categoria de la Fundació Vila Casas és irresistible. Em sento molt honorat de tenir dos padrins com aquests el dia d'avui. No? I gràcies, Jaume, al rectorat, a tot el teu equip. Moltes gràcies, perquè he sigut rebut amb respecte i fins i tot amb afecte, i me n'alegro molt. I tenir, bueno, aquest, com has dit, aquest punt, el puntum aquest aquí, per a mi és un somni. Un somni fet realitat gràcies, en gran part, a aquest gran hacedor de somnis que és l'Antoni Vilacasas. Toni, el meu deute de gratitud amb tu ja saps que és etern, perquè has fet possible que jo hagi pogut veure coses de la meva feina, de les coses més apreciades, els somnis més apreciats, i alguns d'ells els he vist fets gràcies a tu. Es tindria que fer jo crec que un seminari, es tindria que fer una conferència, es tindria que parlar del mecenatge en el món de l'art, perquè es parla poc, i gran part de les peces, de les obres, en música, en literatura, en arts plàstiques, que gaudim, no serien possibles sense el mecenatge. I jo, al costat dels grans artistes, els grans músics del segle XX, del segle XXI, jo sempre poso el Kans Weiler, el Francis Bonicuts, el Mike i el Vilacasas. T'ho agraeixo, no, de veritat, parlo absolutament en sèrio. M'agradaria fer una menció, perquè jo avui parlaré com el Rajoy, per plasma, perquè passarem un vídeo d'una que va fer la meva filla amb l'ajuda de la meva dona i de l'Andy French, que ha posat la música, que contextualitza aquesta peça dintre d'un projecte una mica més ampli. I jo crec que és bo entendre que no és una peça aïllada, sinó que forma part d'un argument una mica, que té una mica més de recorregut. Quan t'he donat les gràcies, Jaume, voldria donar les gràcies a Pelegrí Viader i a Amador Vega, perquè ells m'han donat la possibilitat de que aquest somni de fer alguna cosa sobre Vilacasas, sobre Llull, imagina't, no? Sí. La meva admiració m'ha fet una mala jugada. Aquest projecte sempre he volgut que tingués un context acadèmic, perquè entenc que Llull mereix aquest context. I bueno, hi ha un moment del vídeo que estic jugant amb uns daus, que és l'inici d'aquesta peça, que es va repetir en un dinar en el que el Pelegrí, el meu amic Pele, em va presentar a l'Amador, i l'Amador em va preguntar: tu què saps de Llull? Em va matar, perquè no sabia res. I llavors, no sé si us en recordeu, no? Vaig muntar la peça a sobre la taula, i aquell va començar un procés que culmina avui. I per últim, només dir que aquesta peça està realitzada per el Pere Casanovas, un home humil que s'amaga ara, però és un luxe treballar amb ell. O sigui, treballar al seu taller
a Mataró és una meravella. Jo crec que alguna vegada es tindrà que explicar el que passa a aquell taller, perquè és una filosofia, és un concepte, passen coses enormes allà. I m'agradaria que també que la universitat i que tot aquest entorn sapigués que tenir una peça feta per ell és un autèntic luxe. I res més, jo voldria poder potser passar a veure el vídeo. Està dintre de l'acte del programa, em penso. Aquí a l'escaleta diu que sí. Diu que sí, doncs... Sí, només volia agrair-vos la presència i passar això. Gràcies. A vosaltres. Ara ho tenim. Ah, ho veurem per aquí. Hòstia. Tota aquesta exposició, el punt d'unió de tota l'exposició és el cub. El cub representa Barlluy, i per mi també una veritat essencial, perquè és una figura que no es dona espontàniament a la natura i per tant representa alguna cosa fet per l'home. El 2004 em van demanar una obra sobre Llull, em van parlar per primera vegada de l'escala de Ramon Llull, que és una escala que té 8 esglaons, cada un dels quals és un nivell de creixement espiritual. I jugant amb aquests cubs, partint d'una base quadrada formada per 9 cubs, em va sortir la primera escala de l'enteniment, el 2004, que és el principi de tot aquest projecte. Em va agradar molt aquesta escala perquè té una particularitat, i és que primer que està format per 36 cubs, cada un dels quals representa, ja ho hem dit, una veritat essencial, i després perquè el valor de l'espai ocupat i desocupat és simètric. O sigui, si féssim un altre al costat exactament igual, encaixaria perfectament i formaria un poliedre regular. Totes aquestes coses, aquestes fórmules matemàtiques, fan que la peça estigui especialment harmonitzada. I bueno, a mi em va captivar aquesta peça. I a partir d'aquí, fa un parell d'anys, l'Antoni Vilacasas em va proposar fer una exposició a Volart. Jo li vaig proposar el projecte d'aquest Llull, però que a partir d'aquí vaig fer una sèrie d'escultures, d'escales, de projectes. La tinc feta en alumini, la tinc feta en pedra, sempre en petits formats. I li vaig proposar i vaig desenvolupar tota una teoria molt particular sobre Ramon Llull. Jo no sé molt de Ramon Llull perquè llegir avui dia a Ramon Llull és difícil, tens que ser un acadèmic, tens que posar en el segle XIII, que no és fàcil, tens que entendre... tens que tenir bàsicament una formació que jo no tinc, però el que sí que m'ha arribat a través de tots els científics, filòsofs, els que va influir Ramon Llull, ens ha arribat una quantitat d'informació que som incapaços de relacionar amb Ramon Llull, però que hi és al darrere de tot això. En arquitectura, l'Escorial, per exemple, està feta amb una lògica matemàtica lul·liana, Newton també el va influir, fins al punt que avui dia es parla de que el llenguatge binari dels ordinadors té un dels seus orígens en els escrits del Ramon Llull. O sigui que sabem més del que ens pensem sobre ell. Una altra cosa que tinc que dir és que la major part d'aquesta exposició no sabré si és bona o dolenta fins que la tingui muntada, perquè realment no veuré les peces fins que estiguin al seu lloc. He fet una maqueta amb 50 cubs, cada una de les quals representa, a més, una veritat essencial, representa també una disciplina. Ramon Llull té publicats més de 280 llibres, va abarcar totes les disciplines de l'època i els que no eren de l'època,
Llavors, hem fet construir uns cubs de 50 centímetres d'aresta, de pòrex d'alta densitat, pintat, que llavors perd una mica la identitat del pòrex i agafa qualsevol altre. A mi em recorda bastant el que és el formigó, o sigui que semblen molt més denses i molt més pesades del que són en realitat, per fer aquesta instal·lació possible. He imaginat aquests 50 cubs distribuïts per un espai. 36 d'aquests cubs es posen d'acord per crear i per construir l'escala de manteniment i els altres queden soltos. Hi ha uns quants que estan tallats d'una manera obliqua i òpticament sembla que travessin les parets. Això vol dir que, per mi, vol dir que estem explicant a l'abast del coneixement que realment podem assumir i el que no podem assumir. O sigui, jo particularment de lluny en sé poc i de lo poc que sé està visible, però és molt més el que està fora d'aquestes parets, el que transcendeix aquest espai, que el que hi ha a dintre. I això és una metàfora de lo que és el coneixement en general. Després, bueno, ja he dit, he fet una peça que és la mateixa, però sense que els daus quedin explícits. I aquesta peça la posarem de moment, i espero que per sempre, a la Universitat Pompeu Fabra. Des que vaig començar a fer coses sobre aquest tema, la meva il·lusió era que aquesta exposició, aquest projecte, tingués un marc universitari, perquè entenc que és molt propi de lluny. A través de Pelegrí Viader, professor de matemàtiques i persona lligada a l'administració de la Pompeu, a través d'Amador Vega, que és un lulià doctor en filosofia per la Universitat de Freiburg i professor d'estètica a la Pompeu, i un expert lulià que ha escrit sobre ell i que coneix molt bé. A través d'ells dos vaig tenir la possibilitat de treballar aquest projecte dintre d'aquest context universitari. A mi que m'agraden molt els icones, m'agrada molt treballar sobre un tema, he treballat moltíssim sobre el cub, i vaig pensar que un arbre era una icona de tot, extraordinari. I llavors, una de les peces importants d'aquesta exposició és un mural i pintat a mida d'una paret que hi ha a l'Espai Volar 2, que fa quasi 8 metres d'amplada, i llavors he pintat a l'Arbre de la Ciència, una de les obres capdals de Ramon Llull. A la part fosca, la part indigo, és on es veu claríssimament la cal·ligrafia. Això representa el coneixement. Llavors, a dintre de l'arbre està el coneixement que coneixem. I fora, al rojo rotco, està tot el que més, que és, com en el cas de l'escala de manteniment de la instal·lació del pis de baix, és molt més gran, evidentment, que el que coneixem. Bueno, no he dit, però és obvi que l'arbre vol dir que té una base única, unitària, una vegada més, un cub, un arbre, però cada una de les branques és una disciplina diferent. Llavors va creixent a mida que el coneixement també va creixent. El tema, sempre que jo faig alguna cosa, és que el que jo faig transcendeixi d'alguna manera a l'anècdota que ha iniciat el procés. O sigui, a mi m'interessa, per sobre de totes les coses, fer una escultura bella. I m'interessa fer una pintura bona. Si, a més, s'enriqueix per aquesta anècdota que ha iniciat el procés, per aquest contingut espiritual, si es vol dir així, meravellós. Però, si no, l'obra per si mateixa està acabada.
Molt bé, tornem una mica a la versió matutina després d'aquest moment vespertí, no? Té la paraula ara el professor Amador Vega, catedràtic d'Estètica i Teoria de les Arts del Departament d'Humanitats nostre i comissari de l'any Llull a la Universitat Pompeu Fabra. Davant, Amador. Moltes gràcies. Gràcies per ser aquí també, el conseller, el rector, el senyor Vilacases, i sense Alfonso Zamora això no seria possible, no? I sense vostès tampoc. Jo el que vull dir és que recordo quan al començament d'aquesta universitat el primer rector, el rector Arguyola, un dia em va dir: m'hagués agradat que aquesta universitat es digués Ramon Llull, però ja ens l'havien pres el nom, no? I per tant, doncs... Però bé, això no vol dir que no puguem fer alguna cosa significativa. No sé si és important, em penso que sobretot és molt significatiu que una universitat tingui d'alguna manera la presència, la petjada de Ramon Llull. Si hi ha, se'n diuen moltes coses sobre Llull, si és el pare de la informàtica, si va escriure 280 llibres en àrab, en llatí, en català, no? Però si hi ha alguna cosa que avui pugui fer-nos entendre, em sembla, el que és Ramon Llull, sobretot avui, és la imatge de la xarxa, d'això que en diem el network, no? La xarxa. Segurament Llull és el pare de la xarxa, és a dir, algú que volia posar en connexió no només totes les diferents disciplines del saber de la seva època, com deia abans l'Alzamora, per tant, la filosofia, la teologia, la medicina, el dret, les arts de la navegació, etc. En aquest sentit, Llull és un geni, com ja va veure un dels seus grans detractors, no? René Descartes. Però, sobretot, ell és el pare de la xarxa, és a dir, perquè volia posar en connexió jueus, cristians, musulmans, no? Volia buscar una gramàtica universal, una gramàtica del saber. Em penso que si la universitat té un sentit és que sigui, pugui representar també plàsticament aquest cos, aquest corpus, no? I en aquest sentit tampoc té, no és poc significatiu que l'obra de Ramon Llull, la major part dels seus llibres diuen ars, ars magna, no? Ars compendiosa, ars inviniendi, ars brevis, no era gens breu, perquè feia llibres enormes, no? Però ars, perquè l'ars és una producció, no? I la universitat em penso que ha de ser un lloc també de producció del saber. Per tant, el fet que estigui entre els diferents campus, també simbòlicament, ens vol dir a tots nosaltres que treballem aquí a la universitat que ens hem d'interrelacionar, hem de dialogar, no? Amb els científics, amb els que avui dia són científics de debò, no? Doncs els biòlegs, els metges, amb els enginyers, no? I ells també han de dialogar amb nosaltres, no? amb les arts. I en aquest sentit, l'obra de Zamora, doncs, és, insisteixo, molt significativa, perquè si d'alguna manera encara no coneixíem els aspectes de Ramon Llull, una de les passions avui en dia és el posar en instal·lacions, en escultures, en pintura, l'obra de Ramon Llull. No? Aquest és un dels actes, el d'avui, que se suma a diferents que farem al llarg d'aquest any. El 13 de juliol, per exemple, inaugurarem el CCCB, el Centre de Cultura Contemporània, en col·laboració amb la nostra universitat, però també amb el ZKM de Karlsruhe, que és el lloc pioner dels estudis audiovisuals a Europa, i jo diria un referent al món, inaugurarem aquesta exposició que l'any vinent, després, el 2007, anirà també a Karlsruhe. És curiós que a Karlsruhe hi hagi el manuscrit més important de Ramon Llull, no? Que va ser doncs, fet o encarregat per al primer deixeble de Ramon Llull, que va ser Tomàs Lemessier, que era professor a la Sorbona. No? A París va ser el primer dels centres intel·lectuals lulistes. No? I aquest manuscrit va arribar a Alemanya. Alemanya ha tingut una gran tradició metafísica sobre Ramon Llull. Encara avui és el lloc més important on s'estudia Ramon Llull, no? On s'edita l'obra llatina de Ramon Llull des de fa 57 anys. Per tant, nosaltres també, no deixem que ho facin tots els de fora, no? Sinó que nosaltres també aquí li donem aquesta vessant diferent, no? Que jo em penso que no s'havia fet fins ara. Acollim una obra que em penso que vostès veuran que no només és bonica, no hem d'oblidar que la categoria de bellesa, que ha estat molt anorreada, avui en dia podria una vegada més ocupar el lloc que em penso que li correspon, al costat de la veritat i de la bondat, no? Perquè segurament la bellesa sense la veritat i sense la bondat no té un sentit ple.
I em penso que l'escultura de l'Alfons Alzamora doncs, expressa aquesta triple dimensió del saber lul·lià. No? Per tant, jo només puc dir que, per mi, des d'un punt de vista també egoista, si voleu, no? com a persona que ha dedicat molts anys a estudiar alguns aspectes de l'obra de Ramon Llull, el fet de tenir una obra a casa meva, no? Que surti i vegi i que pugui portar els meus alumnes a ensenyar aquests buits els graons del saber, no? des d'allò més inferior, perquè per Llull ja estava tot relacionat des de la pedra, és a dir, la pedra tenia tanta dignitat com l'àngel. Això em penso que només el món, no el món postmodern, sinó el nostre món, que ja està fent una passa més enllà del món postmodern, pot entendre que la pedra, el vegetal, l'arbre, la memòria, l'enteniment, la imaginació, puguin estar al costat dels éssers superiors, en aquest cas, per Llull, doncs l'àngel i Déu. Avui nosaltres diríem segurament, sense excloure aquesta possibilitat, també la realitat, aquesta realitat interconnectada que és una xarxa. Per tant, interconnexió dels sabers, de les ciències, amb les arts, no? I amb les persones. Per tant, jo em penso que, si abans m'heu dit, hauries d'explicar una mica per què aquesta escultura. Crec que aquesta escultura a la nostra universitat té un sentit molt ple. Doncs, i per tant, jo agraeixo l'Alzamora i com no, els que han pogut fer possible que aquesta escultura tingui un lloc. Per cert, per acabar, volia dir una cosa. Has començat parlant dels puncta, no? I del punctum. No? És curiós perquè un dels aspectes més importants de la filosofia lul·liana és el que ell en diu de punctis transcendentibus, no? Els punts transcendents. No? El concepte de punt, en el cas de Llull. Per tant, ja veieu, sense saber-ho, Llull està present d'una o d'una altra manera. Molt bé. Té ara la paraula el senyor Antoni Vilacases, president de la Fundació Vilacases. Jo em volia preparar unes paraules, però sabia que no em servirien de res, perquè després del que ha dit l'Alzamora i el que ha dit el professor, és impossible haver-les preparat. Sí que vull dir és que, bueno, jo tinc bastants anys, però que amb la Pompeu Fabra he col·laborat diverses vegades. I sempre per motius, jo era empresari, o ara no ho soc, però quan era empresari i tenia un laboratori farmacèutic, els periodistes, quan parlaven, i encara ara, quan parlen dels medicaments i de les farmàcies i de les vacunes i tot això, sempre hi ha dues versions, una que és veritat, una que és interessada, una que, però que moltes vegades no corresponia mai a la veritat. Aleshores, va sorgir la possibilitat de fer un conveni amb la Pompeu Fabra per crear un màster o fer el màster de comunicació sanitària. I el vam fer amb el Vladimir de Samir, amb la Gemma Revuelta, també bueno, el Camí això ho va viure també, i vam fer l'informe Quiral. Que l'informe Quiral es tractava de que fes una recollida de les notícies sanitàries i es feia un treball acadèmic on deia qui les tractava bé, qui les tractava malament, i així, mica en mica, fer un estat d'opinió perquè els periodistes s'interessin per la sanitat i quan parlessin de la sanitat, parlessin amb un coneixement. Avui dia no hi ha ni cap laboratori, ni cap indústria o cap institució sanitària que no tingui una persona que comuniqui i fet en el màster de la Pompeu Fabra, la qual fa satisfacció haver col·laborat amb la Pompeu Fabra amb això. Després vaig deixar als 67 anys la indústria farmacèutica per motius que ara no venen al cas i la meva afició havia sigut doncs, l'art. Llavors, també el meu sentiment em deia que la tradició i la cultura és el que feia les senyals d'identitat d'un país. Jo el país aquest el sento. Llavors, la fundació que va ser constituïda pel tema de salut, avui dia és salut i art.
I amb l'art, doncs, la tradició la conservava amb els edificis vells que recuperaven perquè havien sigut o fàbriques textils o fàbriques de suro o palaus que havien sigut de nobles que havien portat l'aigua a la ciutat de Torroella. Tenien una història que verdaderament havien fet bé pel país i la cultura la representaven les tres disciplines que jo en aquest moment pues, treballem en aquests espais, on verdaderament l'objectiu era que en aquests espais hi haguessin els artistes contemporanis i tinguessin representació en aquests espais de la Fundació. Això, en aquests moments, hi ha molts d'institucions en el país, però que això no ho fan. O sigui, un es para en un moment, l'altre en un altre. Hi ha peces, o sigui, del nostre segle, verdaderament, hi ha molts artistes que han quedat pues, sense, jo diria, puesto. Bueno, això és el que intentem, recuperant memòries i promocionant artistes contemporanis. Amb el senyor Zamora, és perillós el senyor Zamora, perquè el senyor Zamora és un artista que sempre celebra centenaris. Un dia li va fer il·lusió fer celebrar el centenari del seu avi, que era un conegut músic, el Isaac Albéniz, i li va fer una escultura també feta pel mateix Pere Casanovas, i va dir, mira, tinc aquesta escultura, em faria il·lusió, no sé què, no sé quantos, i però és que li ha de fer un homenatge, perquè també aquest país els homenatges no li agrada fer-los o no els pot fer. I no li van fer cap homenatge ni en el Albéniz ni a la pianista que tocava moltes obres de l'Albéniz, que era l'Alicia la Rocha. I va presentar l'escultura, que era així, si volia que la posés en el Can Framis. I dic, home, Can Framis, això no m'hi queda bé. Bueno, vaig anar a veure el regidor de Cultura, dic, escolta, tu tinc això, no sé què diria, estaria disposat a regalar-la, a posar-la, però, home, diu, el puesto bo seria l'auditori de música. I jo que passava per l'auditori quan anava a Can Framis, que està al carrer Lepanto, era verdaderament allò, era un desastre. Però li vam trobar un puesto a la conjunció de les escales, que hi havia unes papeleres, vam treure les papeleres i vam posar l'escultura de l'Albéniz amb l'Alicia Roja tocant el piano de l'Albéniz. I verdaderament ara tothom quan va a l'auditori sap per on ha d'entrar perquè veu aquella escultura. Bueno, després, com havíem fet això de l'escultura, dic, escolta, tu encara no has posat mai en l'espai volar, podies després a volar-me que vagis la mà. No li va sortir la idea de fer, no sé per què, suposo que pel professor Vega, de fer-li una escultura del Ramon Llull. I vaig dir, bueno, i què té a veure un professor de la Pompeu Fabra amb el Ramon Llull? Oh, és que són els matemàtics que saben més sobre el Ramon Llull, els altres no en saben. Bueno, molt bé. Bueno, vam fer la... Jo sempre dono llibertat a l'artista a fer l'exposició que volia ell, no? Bueno, he fet aquesta escultura, que també és d'aquí, que està molt ben feta, l'he mirat per tots els cantons, les aristes són perfectes, però no podia ser d'una altra manera, perquè el que la fos era un artista extraordinari. I, bueno, i espero, esclar, avui, aquesta tenia que anar a casa. Però, diu, els hi faria il·lusió a la Pompeu Fabra. A més, al costat hi ha la Fundació del Maragall, que hi ha el camí, que ja el coneixes, i dic, ostres, allà... I em va tocar una mica el cor, no? I vaig dir, bueno, doncs posem-la. Dic, ara, quan la vols posar? I després de l'exposició, oh, els hi faria il·lusió, perquè aquí tothom va amb il·lusions, no? Els hi faria il·lusió posar-la abans. Dic, bueno, doncs la posarem abans, però la posarem abans, però... aquí què hi posarem? Diu, a unes altres... Quan ha parlat d'això del Port Expand m'he alarmat perquè igual a mi me les posa totes de Port Expand, les escultures. Però bueno, espero que no. I bueno, i ara esperem el mes de maig, esteu tots convidats a venir-la a veure,
quan es presenti l'exposició amb l'arbre de la vida, del color rojo, que diu ell del vermell, aquest arbre de les branques, que té tantes coses. I, bueno, jo he vingut aquí a explicar això, que és part de la meva professió actualment, que no sé quina és, perquè antes era farmacèutic i ara soc promotor d'artistes, promociono els col·leccionistes, recupero velles memòries o trajectòries d'artistes que s'han mort i dono uns premis de les tres disciplines que toco, que són la pintura, l'escultura i la fotografia. I espero d'una manera o altra fer país, i en el sentit, esclar, jo no puc anar a nivell internacional perquè una fundació té els mitjans que té, però sí, a Catalunya sí que vull verdaderament deixar clar els artistes que durant el temps que jo he viscut i més endavant puguin tenir un puesto on els artistes contemporanis siguin reconeguts i siguin vistos. I aquesta és la feina que faig i esperem que no em vingui algun altre artista de l'Empordà a dir que té el centenari, que el vol celebrar, perquè allà m'hi veig. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. No dic que tens la paraula perquè la tens des que has arribat aquí, però vaja, és el moment de cloure l'acte per la teva part. Endavant. Molt bé. Doncs molt bon dia a tothom, molt bona tarda, ja gairebé. Rector magnífic i magnífic rector, no? I autoritats acadèmiques, presidenta del Consell Social i comissari de l'Any Llull, i Antoni Vilacases, i l'autor, l'amic Alfamora. Senyores i senyors, en primer lloc una advertència, Antoni, estem en el centenari de l'any Granados i el cinquantenari de la Víctor Català a l'Empordà, per tant, si corre la veu, podria ser que t'hagis de mirar de diluir. Deixem el boli. Pren nota perquè hi ha alternatives. Bé, prenc la paraula en primer lloc per no només felicitar-vos, sinó agrair-vos molt sincerament en nom del Govern de Catalunya que us hagueu volgut sumar a l'Any Llull. L'Any Llull, efectivament, i la figura del Ramon Llull és una figura extraordinària, segurament és el català més universal, que ha despertat més curiositat, més interès des del punt de vista intel·lectual, des del punt de vista cultural en general, al món. I en aquest sentit, doncs, és molt important que ara que commemorem els 700 anys de la seva mort, doncs, no només l'administració, sinó també l'acadèmia, la societat civil, les diverses entitats, múltiples iniciatives de tota índole s'hagin volgut sumar i contribuir a fer que l'Any Llull realment serveixi pel que ha de servir un any commemoratiu, que és per divulgar, per donar a conèixer, per recuperar, per rellegir, per revisitar figures tan extraordinàries de la catalanitat, en aquest cas el Ramon Llull. Efectivament, l'acte que avui fem d'inauguració d'aquesta escultura és dels primers que es fan a Catalunya, en l'Any Llull, no és el primer. Fa apenes 15 dies un altre artista, en Miquel Barceló, era convidat per la Biblioteca Nacional de França, a París, a fer una intervenció efímera, sense cap ànim de permanència, però molt i molt transcendent, que va ser realment tot un esdeveniment cultural a la ciutat de París i també al conjunt de França. La setmana passada la Biblioteca Nacional de Catalunya també s'incorporava ja a l'Any Llull en una exposició magnífica, que els recomano, especialment pels que siguin més bibliòfils, i doncs ara és la Universitat Pompeu Fabra qui avui, d'acord i amb la col·laboració, amb la participació activa de la Fundació Vilacases, s'incorpora. Jo us ho vull agrair molt sincerament, perquè això confirma que la universitat, quan és bona, és absolutament permeable i sintonitzada amb els temps que els toquen viure i amb el viure del moment i amb la sensibilitat i les inquietuds del moment i amb l'agenda del moment. Costaria d'entendre una universitat que fos concebuda com a torre d'ivori, només preocupada per la seva pròpia agenda o curiositat intel·lectual, acadèmica, i que li costés ser permeable, estar atenta al que són els temes que surten a cada moment. No és el cas, al contrari, jo us ho vull agrair moltíssim. En aquesta iniciativa concreta
especialment. Fixin-se que reivindica el Ramon Llull, m'ha agradat l'anècdota que diu que el primer rector diu quina llàstima, diu que el nom ja fos pres. Ramon Llull, que efectivament va tenir una vida intensíssima, com és sabut de tothom, després que experimentés les 5 aparicions famoses de Crist i que es decidís a intentar convertir el cristianisme als heretges en aquells moments, en el llenguatge de l'època, malgrat això, mai de la vida va perdre la perspectiva que només amb l'ús de la raó es podia persuadir els que no pensaven com ell. I en el testimoni que deixa escrit en la seva vida, quan ho fa des de París estant i ho dicta amb un monjo cartoixà, crec recordar, en la seva vida Ramon Llull explica: vull permís per poder anar a Tunísia, per poder anar a tots els indrets de la Mediterrània, heretge, segons els criteris de l'època, diu, per intentar-los convèncer amb la força de la raó que, en definitiva, la fe cristiana, la fe catòlica, és la fe, doncs, verdadera. Diu, però, diu, vull deixar ben clar que si els arguments dels meus adversaris són superiors als meus, jo em comprometo a canviar de religió. Això, no sé si avui, al segle XX o XXI, alguns ho dirien i ho afirmarien sincerament, però que es digui a finals del segle XIII és espectacular i denota una liberalitat de pensament que jo crec que ha de ser elogiada. Quina sort que tenim en aquest sentit que el primer dels nostres grans homes sigui Ramon Llull. A més, el rector s'hi ha referit, i t'hi has referit, rector, els valors del Llull són molts els valors d'aquesta universitat. Aquesta vocació de ser rabiosament universals, aquesta vocació també de tenir una ambició infinita, des del punt de vista del coneixement, ambició infinita, i també m'ha agradat molt l'adjectiu aplicats. Aplicats vol dir que la inspiració t'agafi treballant. Llull va ser un home infatigable des d'aquest punt de vista, i jo crec que també és bo que aquest valor s'associï a l'activitat universitària. Agrair moltíssim, ara molt sincerament, a l'Antoni Vilacases la seva missió absolutament transcendent de mecenatge, infatigable, encara que s'ha fet el sorneguer dient que són moltes les persones que l'estiren o que l'estirem per iniciatives d'ordre molt divers. Jo crec que també diu molt del nivell cultural d'un país que hi hagi moltes iniciatives empresarials que, en un moment donat de maduresa, exerceixen la seva responsabilitat social a través de la cultura. Si alguna cosa hauríem de combatre en els temps que ens toca viure, és la consideració que tenen alguns que les polítiques socials finalment només són polítiques assistencialistes. Jo crec que un país avançat, un país modern, sap que la cultura és pota vertebradora d'una societat del benestar i que ciutadans educats, cultes, lliures, de veritat, doncs poden ser i exercir millor aquesta condició de ciutadania que no senzillament ciutadans assistits, entenent les polítiques amb una visió que en la meva opinió és força antiga. Bé, el rector ha dit, diu, a veure si som capaços que el Departament de Cultura també tingui major presència i major complicitat amb la universitat, a no ser se'ns convides, a vegades que compliquem tant les reflexions, segur, espero que estiguin d'acord amb mi, que finalment la cultura és educació. I ciutadans que hagin pogut educar una sensibilitat o que hagin pogut incorporar, instruir-se, incorporant coneixement, incorporant tecnologia, doncs són millors ciutadans. I per tant, una conselleria de cultura ideal, ideal, sobretot s'hauria de preocupar per l'educació i per la formació dels seus conciutadans. En aquest sentit, per tant, disposeu, rector, mirarem de tenir aquesta complicitat que és necessària, perquè en definitiva la missió de la conselleria només és ser un agent més que generi condicions perquè la curiositat dels ciutadans sigui infinita i perquè aquesta curiositat també es pugui traduir en una absoluta independència de criteri, que això vol dir la llibertat plena dels ciutadans, que ens hi ajudin persones com l'Alzamora, que per cert, com que hi comparteixo patriotisme empordanès, que ell resideix a Ordis des de fa molts anys,
os recomano caríssimament que aneu a passejar per Ordis i que traspasseu la porta que dona la benvinguda metafòricament en el municipi i que és una de les escultures que deu tenir alguns anys. Del 94. Del 94, doncs crec que val molt i molt la pena. Moltes gràcies i per molts anys. Ara us convidem a visitar el lloc on s'ha instal·lat l'escultura i crec que fins i tot a prendre-hi alguna... Sí, no ho diu l'escaleta? Crec que hi ha alguna copa de cava o alguna cosa així. Moltes gràcies per la vostra presència, fins molt aviat a tots. Fins ara allà. No, no.